La plaça de l'Imperial va ser el punt de partida del seguici festiu previ a l'aplec de la Salut, un esdeveniment històric que se celebrava des del 1619 que aquest any s'ha recuperat. Després de signar públicament el protocol i fer l'entrega del penó a la Societat Coral Recreativa El Cirbo, que enguany celebra el seu centenari, les colles de cultura popular van posar rumb a la plaça Sant Roc Rambla amunt. Els galejadors de Sabadell obrien foc des de la capçalera seguit pels Diables de Sabadell i la víbria de la Creu Alta. Els capgrossos i les granotes del Ripoll han precedit el ball de la colla bastonera, el lleó de Sabadell i l'àguila i els gegants. Tot plegat a l'alçada del carrer Sant Pere, van arribar a Sant Roc per la plaça del Gas i el carrer de Sant Quirze. Allà, alhora, es va celebrar el 19è concurs de les colles sardanistes amb 15 colles sardanistes d'arreu de Catalunya i la interpretació de la Copla Marinada. Sabadell Sardanista i Mirant al Cel van celebrar conjuntament el 75è aniversari.